One of the artist's trademarks is finding the right material. For that reason, when planning, he must take into consideration that the selected materials will condition the physical parts of the work. Cap als anys 50, en ple procés de l'expressionisme a l'abstracció, Subirachs va descobrir les possibilitats, la riquesa i l'interès de l'escultura en ferro. De manera remota, s'inspirà en la gran tradició de l'escultura en ferro que havien iniciat Gargallo i Juli González. Però, sobretot, era com un retorn als seus orígens, a l'ambient que va veure al barri del Poble Nou els primers 20 anys de la seva vida. Recordo que des d'una casa que vaig viure tenia a baix un magatzem de ferro vell, i verdament moltes vegades hi anava a buscar si trobava elements que podien servir per iniciar una obra, amb aquells ferros que eren treballats pel temps i feien ferros vells oxidats. Esclar, és evident que tot aquest barri tan industrial va influir enormement en la meva obra. En els magatzems de ferralla seleccionava barres, planxes i trossos dispersos amb els quals construïa una mena de collage metàl·lics. Mai no va utilitzar la tècnica artesana de la forja, sinó la soldadura, i després tallava, raspava, ratllava i oxidava els diferents elements de ferro que sovint combinava amb fusta. Una obra clau d'aquesta etapa és l'escultura Tekel, que l'any 1958 va guanyar precisament el Premi Juli González d'Escultura. L'any 1959, Subirachs va realitzar, en col·laboració amb un dels millors ceramistes del país, Antoni Comella, un relleu de gres per la façana de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. El relleu va integrar-se molt bé amb el que ha estat considerat el primer edifici públic modern i civilitzat construït a Catalunya després de la Guerra Civil. És un edifici obra de l'equip que formaven els arquitectes Guillermo Giraldez, Pedro López Iñigo i Xavier Subías. En els anys de formació, per raons econòmiques, naturalment, Subirachs feia la majoria de les seves escultures en terra cuita. Però aquest material, a causa de la seva fragilitat, resulta poc pràctic per a les obres públiques de grans dimensions. Les poques ocasions en què l'ha utilitzat ha estat en relleus o murals integrats a l'arquitectura, perquè la peça pot ser fragmentada i després muntada a l'emplaçament definitiu. Segons la forma que un ha triat per expressar aquesta idea, llavors busca els materials idònics. De vegades és el ferro, de vegades és la pedra, de vegades és la bronze, pot ser la fusta. Segons la matèria es tria perquè expressi de manera més total l'idea que un vol expressar. El color vermell és un color que jo he empleat molt a les meves obres d'aquesta època, sobretot perquè és un color molt intens, molt càlid, i que dona una nota potent de color, i que juga molt bé amb els materials com el ferro, diguem que té uns tons foscos, o el bronze, serveix de contraposició en aquest món que, com ja he dit, és un món sempre de dualitats, positiu i negatiu.
el color i no color, és un món sempre dual en què simbolitza aquest món en què vivim. Són formes molt, diguem, amb, a vegades amb elements molt mecànics, cargols, femelles, matèries que penetren unes a les altres, aquest món una mica sobri, de matèries molt, molt autèntiques, molt naturals. Podríem dir que és una polimatèria. El color que té cada matèria doncs, enriqueix i dona una policromia en l'obra. Subirachs has always shown a great respect for the material and the way it is worked. Among the non-ferrous metals, the most often used by Subirachs is bronze. A noble, manageable material with strength, far removed from the coldness of marble or the rigidity of stone. To carry out the process of lost wax casting, Subirachs has mainly relied on the collaboration of the Parellada family factory in Lliçà de Munt, and also with the Vila foundry in Valls. Una de les característiques és la textura. És a dir, la textura és la pell de l'obra. La textura rugosa moltes vegades, molt brutalista. O també pot ser la textura polida. És a dir, la textura se sol dir de la cosa que té, com si diguem, una espècie d'accident en la forma. L'estructura és l'esquelet i la textura és la pell. As for the stoneworks, the variety of those used by the sculptor is extremely wide. From very hard stone, like granite or basalt, to stone of medium hardness, like marble or travertine, or calcareous stone, such as that of Calatorao, Colmenar, Figueras, Senia, or Wildecomna. Unlike clay that can be added to and modeled, stone is worked by extraction, and it doesn't allow you to correct any possible mistakes. Això sí, sempre hi ha un estudi premi de dibuixos, inclús petits esbossos. Agafar una pedra i atacar-la directa no és gaire convenient. El procés més habitual és primer modelar la figura en fang, madurar-la ben madurada en fang. Quan està madurada ja, que dius, bueno, ja he aconseguit la forma que volia i l'expressió que volia, és quan se li fa un motlle de guix. Ja té el motlle de guix, es fa el model. A partir d'aquest model de guix ja ho podem passar a matèria definitiva, que és en marbre, o inclús en bronze o altres materials. Traslladem el que són les mides del model a la pedra. Això és molt senzill, es fa a través d'aquesta maquineta. Nosaltres en diem maquineta de treure de punts, que qualsevol mida que nosaltres vulguem prendre del model la podem fixar amb aquesta maquineta que té tres eixos de moviment i després una agulla que marca la direcció i la profunditat, i a partir d'aquí, amb aquest topall que hi ha aquí, nosaltres ja sabem a la pedra fins on hem d'arribar.
Subirachs has always believed in the integration of art when the artist works in collaboration with technicians, craftsmen, and architects. Many of his interventions in public spaces are linked to architecture. The only material belonging to the 20th century that has tempted Subirachs is concrete. He has not only been able to appreciate it, but also to take advantage of the possibilities that it offers. Reinforced concrete is very strong in compression and traction, and can be used to make large-scale works of great dimensions and with bold formal structures. En el fons s'ha dit de vegades que l'artista lluita amb la matèria, i no és veritat. L'artista dialoga amb la matèria, és a dir, la matèria és un col·laborador de l'artista per poder, diguem-ne, arribar a la forma final, no? The artist's personality is especially visible in the textures achieved in the formwork prints, on which he places the most diverse objects with the purpose of enriching the textures as well as the content of the piece. In order to accentuate verticality or horizontality, he deliberately leaves slits between wood planks so that burrs are formed when the concrete is poured in. Once hardened, as if it were natural stone, he can finish the enhancement of the nuances of the sculptural epidermis by means of bush hammering, polishing, or making incisions with the punch. El formigó, de fet, és un material poc utilitzat en escultura fins que Subirachs va saber apreciar i aprofitar les possibilitats que ofereix. És un material a base de ciment i àrid amb una mena d'esquelet fet amb barres de ferro. El sistema constructiu per acumulació de formigó líquid dins uns encofrats que es retiren quan la massa se solidifica no imposa límits de mides i, a més, permet construir la peça in situ, sense haver-la de traslladar. Quan el formigó s'ha solidificat completament, l'escultor pot tractar la textura com si fos pedra natural. L'art és la unió de la idea i la matèria.